En Fidel té 32 anys i és la cinquena vegada que fa feina a aquesta empresa de Porreres durant 9 mesos. És de Santander, Colòmbia, un dels 300 treballadors temporers que enguany ajudaran els empresaris agrícoles de Mallorca en les feines diàries de fora vila. La iniciativa d'Unió de Pagesos per ajudar els afiliats comença fa 20 anys al país d'origen, on un intermediari preselecciona els peons que són contractats a l'illa. L'any 2018 s'han duit unes 200 persones a fer feina aquí. Se pronostica un 2019 amb bastanta més gent. Això és una bona senya perquè vol dir que la taxa d'atur aquí baixa, perquè això va lligat directament proporcional a l'atur. Per tant, a més atur, manco temporers, i a menys atur, més temporers. Els pagesos interessats els paguen el bitllet d'avió, l'habitatge i el sou mensual per tenir-los al seu servei entre 6 i 9 mesos. El sector de la vinya d'abril a octubre i el d'hortalissa són els que més demanda d'aquesta mà d'obra tenen. No podem més que estar agraïts, perquè quan igual algú fa feina a fora vila, els han pogut tenir a ells, venen per un mesos, gent pagesa d'allà, com els pagesos de fa 50 anys aquí, venen per a feina, fan els seus 6 o 9 mesos com a màxim, se'n tornen amb les seves famílies a agafar forces per l'any que ve davant per a tornar a venir. Pues estamos a muchos kilómetros, pero es muy bueno ir a trabajar para poder darle un mejor futuro a nuestra familia. No, en el campo nunca es fácil. La gente mayor que es muy acogedora, te trata muy bien y te trata con respeto. La campanya continua oberta i els titulars que vulguin adherir-se en aquest conveni ho poden fer durant tot l'any.